Guillemont, molt benvingut a Terrícoles. Hola. Vostè és fill del Poble Nou, important, filòleg de formació, és crític literari, escriptor i comissari d'exposicions. Darrerament ha comissariat exposicions d'Espriu, Leopoldo Pomés, Porcel i Quim Monzó. El seu assaig, El dia revolt, literatura catalana de l'exili, va rebre el 2008 al Ciutat de Barcelona d'Assaig i acaba de publicar l'Enigma Arquimbau, Sexe, feminisme i literatura a l'era del flirt, editat per Coma Negra, amb aquest estoig especial, amb il·lustracions, que inclou també la sàtira, el seu treball, i un llibre d'Arquimbau, que és una sàtira escrita el 1934. Qui era Rosa Maria Arquimbau? Bé, era una noia autodidacta que quan es va proclamar la República tenia 20 i pocs anys i que va entrar en el món del periodisme, en el món de la política i en el món de la literatura, tot de cop. I va entrar d'una manera molt explosiva, perquè de seguida es va fer veure molt, amb opinions molt contundents, i va crear un petit escàndol en el món dels anys 30. Per tant, era activista, periodista... Sí, feminista, militant d'esquerra, furibunda, persecutora de la gent, diguem-ne, carca que hi havia en el moment de la República, que n'hi havia, ara sembla que no, però n'hi havia, bastants, i ella feia articles bastant punyents, sí. I va morir el 1992 a Barcelona, en una residència, però en l'oblit. Sí, ella va ser una de les típiques, potser la història més característica, més típica d'una persona trinxada per la guerra i per el franquisme, diguem-ne. Ja en els anys 30 era una personalitat polèmica, que la gent se la mirava amb una mica de reserva, i als anys 40, esclar, li va passar moltíssim això, perquè en el món del franquisme era mal vista per tots els motius. Primera, per frívola, segona, per ser d'esquerres, tercera, per ser feminista, és a dir, catalanista, ho tenia tot. I per tant estava... I entre els seus, també. I entre els seus era discutida, perquè clar, era una senyora que era com, diguem-ne, fresca, com una senyora, tenia amants, se sabia que tenia amants, i això, en el fons, en aquella societat que no deixava de ser una societat molt conservadora, en molts aspectes, no sempre era ben vist. S'ha idealitzat una mica aquests anys 30 de la República a casa nostra? Potser per desconeixement, perquè no s'ha investigat prou, però no hi ha una certa idealització. És un gran moment, És a dir, quan tu, diguem-ne, fas recerca i llegeixes la literatura, veus el que s'està fent en els diaris, el tipus de periodisme que es fa, les coses de les quals es parla, és un moment fantàstic, és un moment que dura molt poquet i que també té molta gent que no hi està a favor. És a dir, que aquest jo crec que potser és un dels temes que en la literatura de l'Arquimbau té més gràcia de veure, que és que, esclar, hi ha molta gent que és monàrquica o que no està a favor de la República o que no està a favor de la llei del divorci, i això ja passa l'any 31, diguem-ne, O sigui, ella era una feminista avançada. Ella era una feminista especial, ella sempre diu, jo soc una feminista una mica especial, perquè no circula ben bé en els mateixos cercles en els que circulen les feministes de la seva època. I després ella és molt militant, ella practica o defensa un feminisme femení, diguem-ne, Aleshores sempre va molt guarnida, molt ben vestida, li interessa molt la moda, els barrets, hi ha unes fotos espectaculars del Gabriel Casas amb uns pentinats fantàstics, unes celles de fantasia. De fet, vostè quan la descobreix és arran d'una foto d'Antoni Vidal i aquest aspecte de les celles és un element important, no? Les dones es depilaven les celles i es pintaven, aquestes celles immenses, no? Jo havia vist de petit molt això. Sí, vostè en el llibre comença explicant la seva experiència a un hostal a Arbúcies que regentava la seva mare, aquests hostals d'estiu, on recordava aquestes senyores. Sí, perquè clar, sembla ser, pel que m'han explicat després, que quan te les has depilat tant, les celles, arriba un moment en què no et surten, no? No creixen, clar. I per tant, aquestes noies, que eren noies modernes dels anys 30, que sempre s'estaven depilant les celles i perfilant-les i després dibuixant-se-les per sobre fins a fer-se-les arribar
pràcticament fins a l'orella. Hi ha unes fotos de la Rosa Maria Arquimbau amb unes celles que arriben fins aquí. I aleshores, doncs, després se les havien de pintar perquè no tenien cella, no? I jo això ho havia vist, perquè a casa meva teníem una fonda, la meva mare, meus avis, i a aquesta fonda hi venia gent gran, gent que devien ser de la... Arbúcies, no? Arbúcies, sí, devien ser de la quinta de la Rosa Maria o una mica més grans, i aleshores hi havia moltes senyores d'això. Nosaltres, que érem nanos, ens cridava molt l'atenció, no?, el detall aquest de la cella pintada amb llapis d'ulls. I com la descobreix vostè, Rosa Maria Arquimbau? Perquè realment ni en les històries del periodisme del Tasis no figurava, no? Era una dona que, bueno, molt desconeguda. La vaig descobrir per aquesta foto del Toni Vidal. Toni Vidal, amb qui tinc una bona amistat, és també veí del Poble Nou. És un fotògraf que en els anys 70 va fotografiar molta gent del món de la cultura, i un li deia, vés a fotografiar aquest, vés a fotografiar l'altre, i així es va anar... Era el fotògraf dels intel·lectuals de l'època, no? Sí, volia fer un projecte d'intel·lectuals de l'època, aleshores es anava ficant i fotografiava gent que moltes vegades no hi ha altres fotos que les que va fer ell, no? I aleshores aquesta foto de la Rosa Maria Arquimbau era molt misteriosa, perquè una persona feia una cara de tristesa molt gran. I vaig dir, quina senyora, no? Qui és aquesta senyora? És la Rosa Maria Arquimbau. A mi em sonava vagament, però la veritat és que no l'havia llegida. Havia llegit algun article, però poca cosa. I vaig anar a buscar els llibres. I aleshores... Els va trobar? Sí, vaig buscar-los de vell, vaig començar a llegir-ho i vaig pensar, tate, això és una cosa diferent del que jo sempre havia llegit, no?, dels anys 30, perquè és una senyora que parla amb llibertat de les relacions entre homes i dones i d'una manera molt diferent a com ho fan totes les altres escriptores i els escriptors de l'època, no? I això em va cridar molt l'atenció. S'assembla molt una mica, per fer-se una idea ràpida, hi ha contes que semblen de la Colette, no? És a dir, una senyora que té un marit, per exemple, que li posa banyes i ella decideix que no té per què aguantar les banyes que li està posant el marit, deixa el marit i el planta, no? I aleshores fa la seva vida i una nit sortint de copes es troba el marit, no? Llavors el marit la troba més guapa que mai, no? Des de quan ella lliure i tal. Llavors aquest tipus de situacions em va agradar, saps? Va fer teatre també, algunes obres divertides, no? Sí, llavors va fer una obra de teatre, hi ha una molt divertida que es diu Es rifa un home, que són 4 feministes que es rifen a un aristòcrata. És un moment de la República que els aristòcrates han quedat sense utilitat social i aleshores es lloguen com si fossin bois. I aleshores aquestes... Una mena de gígolos. Sí. I aleshores aquestes feministes agafen un d'aquests nois de casa bona, aristòcrata, que ara ha quedat desplaçat de la societat i se'l rifen. Finalment, Arquimbau es va casar amb un personatge curiós, en Girós, que vostè en algunes fotos que ha descobert diu, aquest posat fatxenda, no? Bueno, és un senyor... Del Giró se sap molt poc, perquè així com la Rosa Maria Arquimbau vas trobant fils i després el que ella mateixa escriu, que diu moltes coses sobre la seva vida, en canvi, doncs, el Girós em va costar bastant més de trobar el fil, no? Ell havia estat vinculat a Esquerra Republicana i concretament a un grup que es deia La Falç, que és el grup d'on surt el Tarradellas. Per tant, era amic d'en Tarradellas. Sí, era amic del Tarradellas. Que en Tarradellas no era precisament una persona molt progressista en el sentit... Suposo que a l'Arquimbau se la devia mirar d'aquella manera. Això tothom ho diu, no? És a dir, que la gent diu, el Tarradellas era molt mirat amb els temes morals, o sigui, no li agradava gens que la gent tingués fulanes, ni senyores, ni embolics de cap tipus, no? I això el que em demostra és que li devia tenir una gran estima en el Girós, no? Perquè realment la Rosa Maria Arquimbau era una persona marcada. Ara, per exemple, ha aparegut a l'informe... Ella era funcionària municipal. A l'Ajuntament de Barcelona? Sí, a l'Ajuntament de Barcelona, com moltes senyores escriptores intel·lectuals d'aquella època, que en el moment de la República van entrar en l'Ajuntament. I llavors ara ha aparegut l'expedient que li van fer l'any 40. I aleshores l'expedient de l'any 40 diu, bueno, marxista, li diuen de tot, des del punt de vista polític, i de moral ligera. O sigui que... Com una cosa ja. I per tant la van depurar i no va poder reincorporar-se a l'Ajuntament. No es va reincorporar mai. Als anys 60, finals 50, començaments dels 60, demana una baixa d'aquelles totals, al principi no li concedeixen i finalment sí. Però
té molts problemes. O sigui, mai va fer net d'aquesta qüestió. I la relació amb Segarra? Aquest és un tema... Bé, i fins i tot vostè diu que algun dels seus llibres s'acosta al vida privada. Jo crec que efectivament es van conèixer, perquè hi ha fotos que han aparegut en la recerca, unes fotos de bracet, els hi vaig ensenyar al Joan de Segarra, quan estava fent la recerca, i em va dir, aquestes fotos no demostren res. Efectivament, no demostren res. Però sí, demostren que hi havia una relació d'amistat en un moment terminat, no? I després, sabent això, i llegint-ho, llegint entre línies, vas veient coses. Veus que hi ha, si més no, una fascinació pel Segarra, que té ella, no? Per l'estil del Segarra. Li va fer una mica de mestre, sobretot en la seva faceta de periodista, potser. És impossible de saber, amb precisió, però sí que... Però aquest esperit provocador, no? Pots veure una mica coses, no? El tipus de referents, la manera de tractar-los, el tipus de llenguatge... A més, es veu molt clar la diferència entre abans de conèixer el Segarra i després de conèixer el Segarra. El seu estil periodístic. Sí, l'estil periodístic, la manera de fer... Va col·laborar a la Rambla, a l'Opinió... Sí. I a la publicitat, també, oi? No, la Rambla i l'Opinió són els dos diaris. No és l'única, O sigui, el Segarra, quan comença a fer les seves columnes a l'aperitiu del Mirador, fa un efecte fantàstic perquè és un columnista modern, amb referents del món del cinema, del món de la vida nocturna... Fa un efecte... Tothom el vol imitar. Fascinador, i llavors alguns el volen imitar. Per exemple, el Josep Maria Planes, que col·labora conjuntament amb la Rosa Maria Arquimbau a la Rambla al començament, és a dir, crea un gran efecte perquè inventa una cosa que no té antecedents, no? Després, aquesta novel·la que hem publicat, la història d'una noia i 20 braçalets, que és molt divertida, hi ha tota una burla de l'aristocràcia de Barcelona, amb noms falsos, no? Naturalment, però que si fas l'exercici de fer una llista dels noms aristòcrates que surten en aquesta novel·la i una llista amb els noms aristòcrates que surten a vida privada del Segarra, vas veient que hi ha personatges que s'assemblen. Per tant, en podríem trobar hereus de tots aquests avui. Algun n'hi hauria. Alguna cosa passa. No sé exactament què passa, però alguna cosa passa. En tot cas, el personatge d'aquesta novel·la, la protagonista es diu Cri-Cri. Sí. Les antípodes de la Lomada... De la Loma. Sí, de la Loma, perdó. Bueno, la Cri-Cri és una noia, s'havia publicat aquella novel·la que es diu Los caballeros les prefieren rubias, es deia en castellà quan es va traduir l'any 28 o 29. Després va fer la pel·lícula. Després va fer una pel·lícula molts anys després. Era una novel·la molt sorprenent, en els quals hi havia una noia ingènua que, amb la seva ingenuïtat, anava plomant en els senyors, no? Els anava fent-se regalar joies i això, no? Llavors, amb aquesta idea, la Rosa Maria Arquimbau va escriure una novel·la, però amb més recorregut que Los caballeros les prefieren rubias, perquè és una novel·la que aprofita això per fer una novel·la de crítica social. Que és la que en posen en l'estoig conjunta. Sí, que fa molt riure. I els braçalets, cada braçalet és un... És un senyor amb el qual hi ha hagut tomàquet. I que, per tant, ell li ha regalat aquest braçalet. Deixem-ho aquí. I aleshores és divertit perquè ell aprofita això per despullar la societat de la Barcelona de l'època, no? Que és que la gent té una doble moral terrible, tothom fa el que li sembla sempre i quan no es vegi, ella es promet amb un noi aristòcrata, immediatament el primer dia que apareix al Liceu amb aquest noi, tots els amics li tiren la canya. És a dir, hi ha tot una... És molt entretinguda, té molta gràcia. L'Arquimbau va parar ja casada a Tànger, a fer d'espia, potser? Niu d'espies, Tànger. Hauria sigut molt bo. Vostè descobreix una pel·lícula, fins i tot, sobre aquella època. Sí, bé, el primer que vaig descobrir va ser una carta que havia escrit ella, amb una capçalera que deia Hispànicus exclusives d'artesanía espanyola Tànger. Ostres, que estrany, no? I era una carta que ella enviava a la seva amiga Anna Murià, l'escriptora Anna Murià. I aleshores, ostres, em vaig quedar molt sorprès. I llavors vaig començar a estirar fils, i llavors em van explicar que el marit, el Girós, havia treballat en una fàbrica de cacau que es deia Nederland, que era a Gràcia, aquesta fàbrica.
I a partir d'aquí vaig començar a buscar a través de Nederland a veure si trobava el fil, i vaig trobar un senyor que m'estava buscant, que havia conegut en Girós. Sí, havia vist que jo estava darrere de tot això i ell també em buscava. Llavors aquest em va explicar la història, que és sensacional, que és que aquesta xocolateria que es deia Nederland, feien cacau en pols, van aliar-se amb uns altres senyors de Barcelona que volien treure un producte que va ser el Colacao. Es van aliar perquè s'havia de fer una gran campanya de publicitat i la van fer plegats per llançar aquest producte. Aquest producte va tenir un èxit fantàstic, com tothom sap. El Colacao va ser un dels grans èxits de la publicitat i de l'alimentació del franquisme, i aleshores aquest èxit va fer que les màquines no donguessin a l'abast per produir el cacau que es necessitava per fer el Colacao. I com que era un moment d'autarquia, a Espanya no hi havia divises per poder comprar fora, van muntar una botiga a Tànger per aconseguir divises, per poder comprar les màquines, per poder fer el Colacao. Per blanquejar, no? No sé, per aconseguir les divises, no, diguem-ne. O sigui, ella va passar un període curt a Tànger. I ella i el Girós es cuidaven d'aquesta botiga. Ella era una persona que tenia molt de gust i pel que he anat veient a les cartes s'encarregava més o menys de les compres d'aquesta botiga. En aquells anys, Tànger era una ciutat cosmopolita, oberta, on hi havia gent de tot el món. De fet, encara avui hi ha molts catalans. I amb un règim econòmic especial, és a dir, que tot això ho facilitava. Llavors va aparèixer una pel·lícula que és un viatge amb aquesta família, la família Rius, que eren els propietaris de Nederland, de Tànger, amb tot un carregament d'artesanies, que es veu com pugen al vaixell, fins a Tànger. Després tornen a Barcelona i el Girós mor molt abans que l'Arquimbau, i ella viu al carrer La Forja, a Sarrià, a Sant Gervasi, bastants anys. I viu sola i acaba una miqueta... Ella, hi ha un intent de tornar-se a posar en circulació. Sí, perquè fa una novel·la, no? Sí, fa dues novel·les. Fa una primera que són coses que ella tenia de quan havien estat exiliats a París, perquè havien estat un temps a París, i aleshores va reciclar una part d'aquest material en un llibre, mig novel·la, mig documental. I després té una novel·la que està molt bé, que es diu 40 anys perduts. I aquesta novel·la és la història d'ella, d'una noia que comença cosint a la Barcelona dels anys 30, s'inicia en el moment que es proclama la República, i després viu tot el desengany, que és la guerra, l'exili i tot això. I llavors explica un episodi que és l'episodi capital de la seva vida, que li va passar amb ella. He pogut documentar que els hi va passar amb ella i amb el Girós, que és que tenien l'oportunitat d'anar a Mèxic, perquè el Tarradellas els havia gestionat per anar a Mèxic. Parlem de l'any? Això era l'any 42. 42. Sortir de la foscor d'aquell moment. Els alemanys ja eren a França. Aleshores, la gent ja eren els últims vaixells que anaven cap a Mèxic. Aleshores, ella aconsegueix un vaixell per anar de Marsella a Oran. Llavors, a Oran han de baixar, prendre un tren i anar fins a Casablanca, on surt el vaixell que va cap a Mèxic. Llavors, arriben a Oran i els francesos no els deixen agafar el tren. Aleshores, hi ha negociacions, etc., però això no es resol, i tota aquesta expedició els obliguen a tornar a Marsella una altra vegada. I això és la patacada... I després tornen a Barcelona. Brutal. I jo crec que després d'això decideixen que tornen a Barcelona. I com va... Perquè va acabar bastant, diguem, sola, en els anys 70, 80, ja amb la recuperació de la democràcia, no se'n va parlar. Com va acabar el seu... Sí, jo al final explico que, esclar, va ser una desgràcia total, no?, el que li va passar, perquè si ell hagués connectat amb alguna de les coses que estaven sortint en els anys 60-70, era un personatge fantàstic, perquè era, per exemple, la Montserrat Roig, quan va entrevistar a la Bella Dorita, li cau la bava amb la Bella Dorita, perquè la Bella Dorita és una tia que és feminista i que va tot empolainada i que té joies, etc. No? Si hagués conegut a la Rosa Maria Arquimbau,
Però la Montserrat Roig es va fer aquella foto, no?, vestida de vedeta en el paral·lel. Sí, això li fa la Plec Marí. Però, saps, o sigui, hagués pogut que la mare connectar. de la Montserrat Roig sembla que es va enfadar una mica. No li agradava la foto aquesta. Sí, no va saber connectar, no va poder connectar amb les... No es va produir la situació. Amb les joves generacions. No es va produir, perquè la gent jove no sabia res dels anys 30, sabem molt més nosaltres ara que la gent dels anys 70, molt més, i per ella també costava entendre la gent jove, perquè ella, clar, era una persona que era molt moderna l'any 30, però després li havia passat una mica la història pel damunt, saps? I per exemple, té un article, publica un article, quan hi ha aquella manifestació feminista de jo també sóc adúltera, que no li acaba de semblar bé allò del jo també sóc adúltera, no? O sigui, no acaba d'entendre, ella no entén els joves de la mateixa manera que els joves no l'entenen amb ella. I és una prova palpable del tall tan bèstia que s'ha produït amb la guerra. La va acompanyar fins a l'últim moment l'Enriqueta Gallinat. Sí, l'Enriqueta Gallinat, que era una altra feminista de l'època, i va ser la persona que va estar al seu costat fins al final. I per què està enterrada aquí al cementiri del Poblenou? Això no ho sé. Vaig buscar a veure si la trobava i vaig veure que estava a la tomba, vaig anar-hi un dia al matí, i és una tomba de les antigues del cementiri del Poblenou. Però no sé si ve per la família d'ella o ve per la família de l'Enriqueta Gallinat. O sigui que no li passa com a vostè, que vostè sí que té un vincle molt profund amb aquest barri on estem, en el Poblenou, i de fet està preparant ara, em sembla que ha fet en l'Avenç un seguit d'articles sobre la història del barri, que ara esdevindran un llibre, el barri de la Plata, que és un dels barris del Poblenou. Bé, el barri de la Plata... Vostè va néixer aquí. Vaig néixer en una clínica com tothom, però sí, o sigui que... Vaig créixer al barri, no? El barri de la Plata és una part molt especial del Poblenou, que és, diguem-ne, els carrers, al voltant dels carrers Roc Boronat. Jo em faig un embolic, em costa molt dir els noms nous, perquè tinc els vells al cap, no? El carrer Roc Boronat, Ciutat de Granada, Doctor Trueta i... Badajoz, que és on estem. Badajoz, és una mica aquest món, no? És el lloc on van venir la gran emigració valenciana de finals del segle XIX. A fer botes. Van començar a venir a fer botes i després es van incorporar a la indústria que ja començava a ser important aquí. Però aquest esperit valencià s'ha perdut una mica en el barri. Bueno, és d'aquesta... O es va integrar... Si ho saps, et surt per tot arreu. És d'aquelles coses que... Clar, estem parlant d'una cosa de fa més de 100 anys. Els nostres besavis van venir aquí cap a finals del 1800, 1890... Si vostè té gens valencians. Sí. Bueno, escolti. No, encantat de la vida. És molt divertit perquè ja el barri del Poblenou va voler ser independent de Sant Martí de Provençals. I aleshores van fer cap al 1870, llavors van fer un inventari de tota la gent que hi vivia. I llavors mires el llistat i no hi ha cap cognom valencià. I aleshores mires, en canvi, el 1890 i ja hi ha uns quants Guillamons. I després mires el 1905 i ja hi ha més Guillamons. I després és un munt. Saps? Uns han portat els altres i llavors tota una comarca, sobretot de Castelló, acaba tota vivint al barri de la Plata. Vostè ja no hi viu. Jo ja no hi he vist. Va marxar. I aviat ja no sé si existirà el barri de la Plata. Perquè ha perdut aquest caràcter que tenia el barri? Li ha passat una cosa positiva. L'altre dia vaig estar en un sopar de poblenovins il·lustres, em van convidar, i la gent deia, ha passat una cosa fantàstica, el millor que ha passat al Poblenou. Què? La crisi. Perquè, esclar, tots els projectes que hi havia que eren molt agressius han quedat aturats o ajornats, no? Però ara estan venint molts hipsters, molta gent amb coses alternatives aquí al barri. Sí, però aquesta gent s'instal·la en els llocs que ja hi havia, no? En canvi, els projectes aquests de reforma urbanística, que eren molt massius, no? Això sí que canviava molt, perquè clar, canviava tot. O sigui, anava tot a terra i es construïa nou, no?
Jo, quan vaig al barri de la Plata, encara tinc bastant la sensació de ser casa, diguem. No ha canviat excessivament aquella sensació insular que té, de ser com una illa dintre del Poble Nou i dintre de Barcelona, encara la conserva. Escolti, no sé si l'Arquimbau, com vostè, havia fet alguna crítica literària? Havia fet alguna dolenteria literària. Com vostè, que de tant en tant fa alguna. Havia fet algun comentari, allò, clac, per tocar la pera, no? Per exemple, una vegada fa un comentari sobre una autora dels anys 30, que es diu Carme Montoriol, i llavors aprofita per dir que els homes parlen molt malament de les dones a les novel·les, que no saben descriure'n la psicologia. Escolti, com s'ho fa vostè per mantenir la independència com a crític en un món on hi ha tantes pressions a les editorials, tants premis literaris, tants interessos en què es parli d'uns llibres i no d'altres? Bé, tinc la sort de treballar en un mitjà que, diguem-ne, em resguarda. Jo crec que això és un tema fonamental per un crític. És a dir, que estigues en un lloc que no et rebis les pressions directes. És a dir, que hi hagi com un... Vostè les rep filtrades. La veritat és que no en rebo. Potser perquè feia tants anys i ja veuen que vaig a la meva, que no en rebo gaires de pressions. I quan n'hi ha de fortes i venen de molt amunt, les rebo filtrades. Si n'hi ha, que no sé si n'hi ha. Però això és important, és a dir, que tu no estiguis mai a la primera línia, que tu estiguis reservat, fent la teva feina i sabent que treballes per un mitjà i que el mitjà saps que tu formes part d'allà. I això jo crec que ajuda molt. Breument, optimista al voltant del futur del llibre en català? Home, hi ha un moment de canvi molt pronunciat i estan passant moltes coses noves, no? Tot és d'una escala molt petita i jo crec que el que ens cal és que alguna d'aquestes coses petites es faci gran. Molt bé, a veure quina és la propera sorpresa i el proper format que ens depara. Senyor Guillamón, moltes gràcies i sort. Molt bé, gràcies.